Milers de persones van seguir aquest dimarts el debat electoral de Vic, de Canal Taronja i Ser Catalunya per les eleccions municipals d'aquest diumenge. Un esdeveniment que s'hauria d'haver celebrat el passat 13 de maig des del cinema Vigatà, però que després de la intervenció de Josep Anglada a través de la Junta Electoral de Zona, els serveis jurídics del grup Telus de Comunicació, editor de Canal Taronja i Ser Catalunya, van creure oportú ajornar-lo temporalment. Els candidats a l'alcaldia que compten en presència al consistori i que tornen a postular-se com a candidats van debatre durant poc més de 90 minuts sobre els temes de major importància per al municipi. L'acte va estar dividit en 5 blocs: economia, benestar social, infraestructures, ciutadania i pactes postelectorals. Ens queda feina per fer i aquesta és la petició que nosaltres volem fer, continuar governant aquesta ciutat, continuar apostant i posant per davant de totes les persones i fent-ho de la manera que ho hem fet, acostant-nos als ciutadans, escoltant-los, parlant-los. Podem governar amb responsabilitat i traient una nota molt alta. I això només passa posant-se a la pell dels veïns i de les veïnes, i això, per nosaltres, aquesta governança és la manera de treballar, la governança de parlar i escoltar, sobretot escoltar molt a tothom. Nosaltres estem convençuts que cometrem errors, però ho volem intentar i ho intentarem. I per últim volíem dir que al carrer ens dieu foteu canya, ara us demanem nosaltres la confiança, perquè volem fotre molta canya des del govern i voleu que nosaltres, que vosaltres ens en foteu nosaltres des de la població. Nosaltres volem que guanyi tothom i per això presentem aquesta candidatura. Us demanem aquesta oportunitat per seguir defensant aquesta ciutat, que per nosaltres és la millor del món i que ens estimem tant, defensant i millorant des del treball, el diàleg i la mà estesa. Nosaltres, des de Vic en Comú Podem, som l'única garantia que el canvi estigui en bones mans. Vull encapçalar reptes de futur. Una ciutat que només es mira el melic perd competitivitat, necessitem noves idees. Força, dosi d'il·lusió, jo tinc aquesta il·lusió, aquestes ganes de treballar per construir el Vic de tots. El debat electoral complet es pot tornar a veure a la carta a través de l'apartat programes de l'edició d'Osona i el Moianès del portal canaltaronja.cat.